Yo soy Ismael Sempere y paré contando algunos poemas. Una fonda devoció de tu. Et passava la nit com un rosari pel fons buit de les mans nues. Una olor fosca em retornava de la teua brutor, de la teua suor eixuta i encara viva, on sella que esclata encara en mi, raïmet de pastor que m'engolia aspre i teu, nu, invicte, batec vivíssim de les teues profunditats, onada que contra el rompem bramula, renill de l'euga mil·lenària en el ventre de la nit que ens acollia, refugi de pastors de pedra eixuta, aquesta part de l'aigua, pou, tresera de la nit cap a la nit. L'aroma de tu escampant-se en l'aire i jo, sepulcre, emblanquinat de tu per conservar-te, per ésser recert teu, gerra esclatada, troballa dels futurs amants furtius entre les ruïnes d'un poblat antic i gravat el teu nom, amb un ganivetet vora la gola. El teu nom que no dic per no ferir-te. Així tens el dolor que em vas deixar. Jo no n'he de fer res. Farem una cosa, mira, com vull llegir un poema més, aplaudirem només al final. Jo tem la muntanya a la nit, i a la nit a la muntanya torna. Digues el meu nom, ocell, larva, carícia, ara que ningú ens escolta, ara que no hi ha ningú, ocell, digues, ara que estem sols, digues el meu nom, ocell, larva, carícia. Però jo m'hi sentia com un vell pastoret, pasturant la molsa sacra en el seu viatge lent per la superfície terrestre. Una petita part del seu ben viure, pasturant-la per la muntanya meua, pels racons meus. Ara, pujant pedres i còdols rere la llum darrere, en aquest racó que acaba, no volem deixar-lo anar, ocell, larva, carícia. No t'enamores d'aquests versos. No han de tornar mai més, ocell, larva, carícia. Ja fa temps que sou morts i encara us dic, i encara us diu algú, potser en un racó perdut, on jo no hi soc, del meu record d'una muntanya, ocell, renill, cavall darrer, renill negríssim, ocell, no has de tornar. Mai res no torna, i ara és el vent, l'era vora l'abisme. I això que se sentia és un ocell, larva, carícia, que no es pot ajocar, un esbarzer o una argelaga que m'esgarra, és la meua pell esgarrant-se dins la fosca, és el meu nom, no dit, no fet, no res. Aquest que llegiré ara el vaig escriure arran d'una conversa amb la meva tia Paquita, que és germana de la meva àvia, i realment jo quan el vaig veure escrit, després vaig pensar, no soc jo qui l'ha escrit, perquè he vist que és pràcticament una transcripció de les paraules que ella em va dir, i m'agrada llegir-lo també perquè d'alguna manera em porta a prop seu. Diu, parla perquè us feu una idea, ella m'estava explicant com la seva mare va enfrontar la primera menstruació de la filla de Maria Paquita. Diu, t'havies esquerdat per dins, regalimava per les cames una dolor antiga, tornava, i tu vas pujar corrents a l'andana, esperava ta mare fent veure que cosia, l'andana il·luminada, la pols ferida de llum en l'aire càlid de l'andana, el mes d'agost, rastres de pimentons que s'assecaven i tu, amb els ulls plens d'aigua, vas dir-li a ta mare, mare. I ella va ofegar un crit de ràbia en les seues robes de dol i va buscar a un caixonet de molt avall i molt a dins i va llançar-te un feix de draps, uns drapets vells i eixuts i tessos i va dir, calla. I vas callar. Vas apretar els ulls i van engolir
I a dins teu va fer un bassal infecte d'aigües podrides criant larves fosques. Vas ser feliç després d'elles. Ploraves. Vaig ser feliç. Em vaig enamorar. Un llençol és un silenci fet de fil i un home és una esquerda en el silenci. Gemec de sang que brolla de la ferida oberta. Balbuceig i paraula d'un déu ja dement aquestes alçades dels mil·lennis. Grata en sortir de l'escletxa el terra brut de negres ungles. Perd, ebri, despenja la mandíbula baves sonores, inexplicables, i retorna tombellejant paraula endins, llençol suspès d'aire d'olivera, on el bressa, aparentment immòbil, el temps. Cadència inútil, meravellosa, de l'engranatge universal.